el que fem és, amb persones significatives de Viladecans, el fer aquest primer un intercanvi d'informació del que passa a la ciutat, dels elements importants que podem tenir, i també, per altra, també de les mateixes empreses, d'ells mateixos, de la seva activitat, aquest intercanvi entre les mateixes persones que formen els ambaixadors. No? I aquest, jo crec que això és lo interessant, aquest nivell de relació, de coneixement, mútuament, de lo que fa una empresa, de lo que fa una altra a la seva feina, no? I després del paper de Viladecans, no? La reflexió sobre Viladecans i sobre allò que passa a la ciutat. És una gran oportunitat de networking, i no sols també de networking, sinó de conèixer persones i activitats al voltant d'algú que tenim comú, com és la nostra zona, la part professional de feina, no? De treball, i persones que es dediquen a coses semblants o amb les que pots establir vincles tant professionals com personals, no? I per mi és molt sorprenent, no? En l'àmbit professional entrar en un nivell de relacions interpersonals pues, tan planer. Contenta, ser ambaixadors d'aquesta gran ciutat, no?, que és Viladecans, i molt contenta personalment, com a responsable de comunicació, ara agafo el relleu del David Canya, que porta 4 anys sent ambaixador, i em sumo jo amb aquest projecte, junt amb el Departament de Comunicació, i per suposat treballarem molt, i espero de la mà vostra per projectar la marca i fer marca Viladecans, tant a nivell nacional com internacional. És un placer que la ciutat haya contado conmigo, más que nada porque es la ciudad que me ha visto nacer y crecer, y es la ciudad donde, bueno, donde vive toda mi familia, y para mí, pues, la verdad es que poder trabajar o ayudar en lo que sea necesario por el bien de Viladecans, la verdad es que es emocionante.